any hi havia follant un fradinarlo malcasadís i de bon estament, anomenat l'Amoviel Frau, qui era l'amo de Can Carri, del carrer de Montición. Campava bé, se donava a la vida alegre i fora mal de caps, i per això li posaren per nom en Perxang. Una vegada tenia un missatge novell i el dugué de bon matí a una possessió seva, perquè llauràs. Se feu migdia i el missatge, veient que no hi havia senya de berenar, digué a l'amo. L'amo, i que no seria cosa de posar unes quantes miques? Però avui bastarà, que facem com que passant perquè no he pensat a dur res. Digué el Berllan. El missatge se'l mirà de dalt a baix i va veure que se'n volia riure. Així va això? No res, ja farem com que berenar, però jo també faré una altra cosa. I què va fer ell? Girar la reella a la punta cap amunt i ja has partit i bones genderades els bous. Ja ho crec que la reella de l'arada d'aquella manera no feia solc, només fregava la terra en l'esquena de la reella. La Moviel s'entén i demana. I ara què és això? Què ha de ser? Que fa com que llaurà, ja que m'ha fet fer com que berenar. En Perxang, que ja hi va veure que no hi podia bovejar amb aquell rebatler. Li va treure el berenar a l'enlot, se posà bé de panxa i tot el dia va fer feina com un home. Però la passada més gustosa que succeïa a Perxang fou el lloc de la dona d'aigua. Ell no tenia criada, cuinava ell mateix i casa seva era just un sou, perquè no agranava ni adesava mai, de Perxang que era. I deu de creure i pensar que un vespre que, quan arribà, troba la casa agranada i el sopar llest. Li vengué de nou així mateix, però no li llevà la son. A l'endemà vespre se tornà a trobar amb la mateixa endemesa i el tercer dia a pensar. Veiem què serà això. Jo he d'aclarar qui és que m'entra i m'encitrona la cosa. I què va fer ell? A l'endemà no obrir la casa, no anar a fora vila i s'amaga dins una alfavia que tenia dins la casa de vora el coll del pou, des d'on guaitant podia veure qui entrava. I heu de creure i pensar que de bé les 11 veié sortir de dins el pou una dona ben jove i guapa com el sol que agranà la casa i espolsà les cadires i tot ho adesava. L'amo no pogué estar pus, tragué el cap de l'alfàbia, guipà aquella pitxorina i li digué: Albat sia Déu, Garrida, tu robes el cor de les persones, lo que es diu el meu m'has robat però del tot. I què vols que te faça? Li respongué somrient. Que em diguis qui ets i d'on surts. Són dona d'aigua. Dona d'aigua? Me sembles més dona de la casa pel tranc que tens per enllestir les feines. Sobretot, vols ser la meva dona? Em volé, però va amb un pacte, que no m'has de dir dona d'aigua. El primer dia que m'ho digues no em veuràs tu. Feta la barrina. Se casaren i visqueren com Josep i Maria una partida de temps. Tengueren dos infants ben eixerits i l'amo Biel tot content. Però un dia de febrer la dona se'n va anar a treure l'herba del favar, però en lloc de treure l'herba, passat tot el sant dia llevar les flors i els ulls de les faveres. L'endemà en Perxang ho va veure i va caure ben tort. Girar el redó cap a la vila, resolt a fer-ne una a la dona i era estada ella qui havia fet allò. Entra dins casa seva, la cridà i li digué: I vares ser tu que llevares les flors i els ulls de les faveres? De demanar que sí, ella. I com t'hi atreveixes? Perquè tanmateix havia de fer una gelada que tot ho hauria mort. Vol dir abans que no mal la gelada, m'ho has mort tu? I què saps tu si has de fer una gelada gran, no ninguna? Ja
Vaja si la farà i grossa. En Perxan que quita furiós i sense mirar que deixa exclamar. Saps què ets tu? Una dona d'aigua del dimoni. Encara no havia acabat aquests mots quan ella ja hagué agafat els dos infants i amb ells pataplum, dins del pou. Ja no en sortir ni l'han vist mai. Quan treuen aigua d'aquell pou tan fondo i tan antic que s'entenen aquell gloc-gloc, diuen que és la dona d'aigua que s'inglota i que no creu que hi davalli dins una guerra a mirar-ho i se podrà treure el gat del sac.